Així continuem en clar i ras. Ja saben, estem tractant d'una temàtica actual i que a més és una de les situacions socials que més ens entristeixen a TVA i en general a la societat de les nostres comarques i com no a la societat en general. La gent que pitjor està passant i que es veu abocada a acudir a serveis socials, als diferents ens que s'encarreguen de prestar ajudes d'emergència, dades que en este cas en la ciutat d'Alcoi s'han vist augmentades, segons aquest informe del que parlem al principi d'este programa. En el cas d'IBI, pareix que millor la cosa, de la qual ens alegrem i esperem que sigui així en tots els llocs. Però ara és temps d'abordar quines són les possibles solucions o l'optimització de recursos que es pot fer per tal d'ajudar millor a esta gent o d'intentar treure-los d'aquestes situacions. Suposa, Aroa, com a representant en este cas de l'administració alcoiana, que la coordinació entre els diferents departaments relacionats dins del mateix ajuntament i també amb les diferents que s'encarreguen de prestar aquests serveis és fonamental. Pues sí, la veritat és que és fonamental i nosaltres, i jo ho dic, una perquè evidentment soc regidora de benestar social, no?, i és el meu àmbit, però l'altra és la coordinació que existeix en totes les entitats que treballem conjuntament en aquest sentit. Val? Nosaltres, evidentment, en Creu Roja, tot és millorable, això també és cert, tot és millorable, però la coordinació que tenim és total. Val? És cert que per a que un usuari de serveis socials vagi a Creu Roja té que passar antes per nosaltres, o a Càritas també. ¿Vale? O sea, en aquest tipus de... també hi ha una coordinació a l'hora de veure pues, què famílies són, quines necessitats tens, perquè al final saps què passa? Que s'havien donat compte que una mateixa família recibia a lo millor menjar per tots els puestos. Això no és optimitzar un recurs, això és donar el mateix recurs en diferents, no?, des de diferents puestos. I aquesta família, en què beneficies tu? Perquè és que a lo millor la necessitat sí que és de menjar, però per això està Creu Roja. Però és que la necessitat és d'una bombona de butano, per això està Càritas. Però és que la necessitat, ja hi estan serveis socials, doncs és algun rebut de llum o alquiler. Llavors n'hi ha que intentar que els recursos que tenim, que no són, que la gent es pensa que són recursos sense limitació ninguna, no, els recursos són limitats. Val? Entonces, intentar que aquests recursos optimitzar-los i que aquesta família pugui tindre diferents ajudes per diversos llocs, però no la mateixa. ¿Vale? Entonces, penso que la coordinació té que ser, i per nosaltres és important. Tot és millorable, com dic, però bueno, es té que anar treballant en aquesta línia. I a més, ara, en el cas de recursos, pel que comentaves ara, en el cas de l'Ajuntament d'Alcoi, suposa que la mateixa tessitura vos obliga a anar augmentant-los paulatinament amb el pas dels anys, no?, especialment durant la darrera legislatura, sí, i aquesta actual. La veritat és que des de l'Ajuntament d'Alcoi i des de que va entrar el govern actual, pues una de les preocupacions, a banda del treball, evidentment, és aquesta falta de recursos que n'hi havia. Nosaltres vam entrar en el 2011 en un pressupost per ajudes d'emergència de 160.000 euros i estem parlant en el 2010 de 450. I sempre no han tingut mai cap problema en fer aquestes modificacions de crèdit per anar augmentant en el cas que faci falta. En aquest cas no ha fet falta, per lo que he comentat abans, pues, que conselleria. ¿Vale? A més del programa de renta, també n'hi ha un programa per al pago de llum, aigua i gas, ¿vale? I això ha fet que també des de l'Ajuntament ens libere un poquet i que assumisquen ells aquestes despeses. ¿Vale? Entonces, aquesta liberació, perquè com dic, pues, bueno, els ajuntaments som i tenim el que tenim. ¿Vale? I aquests anys també ho hem passat molt mal. Aquesta falta de financiació per part d'administracions més superiors també ho hem notat nosaltres. Això en el cas de les administracions públiques, que sí que tenen el seu pressupost, però en el cas d'ens com Creu Roja o Càritas, com dueu endavant la vostra tasca? Juan i Paqui, us pregunto als dos. Nosaltres depenem de recursos que la gent ens dona. Persones de la parròquia, voluntaris, algun empresari que ens dona un donatiu. Entonces, nosaltres no tenim un pressupost com puga tindre l'Ajuntament que diga pues, 100 i ho repartís. No. Nosaltres un dia tenim molt i altre mes no tenim res. Entonces, tenim que anar més medits i també pues, hi ha empreses que ens porten pues, amb lo millor una caixa, una furgoneta de llet, ens porten, què vols faltar arròs? Ens porten una furgoneta d'arròs.
O sea, nosotros no dependemos del Banco de Alimentos porque resulta que nosotros personalmente Càritas de Santiago, porque Càritas de la Transfiguración sí que té el Banc d'Aliments, igual que Creu Roja, pero nosotros van decidir que no, porque una volta nos van portar 11.000 kilos de legumbres. Yo vaig dir que lentilles y fresa no podían menjar, porque nosotros teníamos que comprar pollastres, creïlles, ous, teníamos que comprar de todo. Entonces preferí que los miembros de la parroquia se involucren, porque la parroquia es la caridad y dependemos de eso. Entonces que se involucren y que nos porten ells, pues todos los complementos, porque si no saben que mengen de todo. Porque yo voy a estar 3 años que solo podía donar los dentillos, fresols y cigrons. Eso no puede ser. Entonces nosotros vamos a pensar que el nuestro recurso, pues cada domingo, cada 15 días en la parroquia, digo, pues nos fa falta estocs, que nos porten llet, nos fa falta sucre, pues que nos porten sucre. Anar conscienciant al público en la crisis, que es cuando más falta nos fea, nosotros han pasado muy bien y les han donado pues toda clase de alimentos, porque no pueden vivir soles de legumbres. Y les han donado pollastres, les han donado creïlles, les han donado verdures, les han donado de todo. Entonces no les donem una bolsa y les diem, ara, tens que menjar-te esto. No. Ellos entren allí y diuen, pues se me falta como si fueran a un supermercado. No te per qué emportarse 2 kilos de arroz si le falta uno. O no te per qué emportarse cigrón si le falta una otra cosa. Entonces, nosotros moderadamente, y saben a quina persona ayudem, si es de 1, de 2, 4 miembros de sí, les donen lo que necesiten, pero ellos pueden triar. Porque tú no puedes obligar a una persona que menge, porque es un pobre. No, es una persona con tú, que está pasando una crisis y que el día de demà eixirà, si tú la ayudes, eixirà. Y tienes que ayudarlo socialmente, culturalmente, tienes que ayudarlo en todo. Porque si no, si solo le dones de menjar, ahí no, no anem. Sí, efectivament, és dir, la qüestió és ser molt transversal, no? Des del punt de vista econòmic, nosaltres sí que tenim ajudes de IRPF a certes coses, és dir, que és una administració estatal, hi ha algo que ve de conselleria també, de l'Ajuntament, per supost, és dir, perquè tenim una coordinació i entonces pues, col·laborem. Sí que estem en el banc d'aliments, con lo qual, pues, bueno, nosaltres l'any passat vam dur 6 trailers de menjar. Són moltes tonellades. No, en això no és, o sea, no donem, no cobrim les necessitats, no. Entonces, hem optat per instal·lar en tots els supermercats d'Alcoi que volen col·laborar, que jo crec que en aquest moment són tots, pues tenim uns contenedorets i allí la gent va depositant el menjar que nosaltres cada setmana repleguem i, bueno, pues el repartim. A banda d'això, fem campanyes, estem fent-ne una a l'any, que és una campanya solidària, no? Del quilo, poguérem dir-li, o similar, en la que, bueno, pues estan replegant-se de l'ordre de 20 i 30 tonellades de menjar que la gent dona. Clar, en això més fons propis, perquè nosaltres el que vam fer és el mateix, és dir, vam veure que no tot podien ser llegums, però, bueno, pues comprem carn, comprem verdura, comprem... Això fem de fons propis, és dir, la Creu Roja posa abastix de seus socis també i de la venda de loteries i del famós sorteig de l'or. No? I bueno, pues, gràcies a això pues, anem un poc tirant endavant, perquè clar, el tema és ser molt transversal i veure no sol és el que dius tu, el que puguem donar menjar, també el que di Aroa, hi ha que veure els xiquets, hi ha que veure el maltrat, hi ha que veure les exclusions que n'hi ha en els col·legis. Tenim programes d'apoio el mateix als xiquets, no? A base de que es donem berenar, es donem unes classes particulars, i nosaltres ho diem apoio escolar, i fem el mateix. Entonces, el que passa és que de diferents noms, que el que es tracta és bueno, això, que siguem molt transversals i de poder treure un poc tot el tema endavant entre tots. I pel que parlàveu abans, el que pareix que està mirant-se més és no donar tan directament aquestes ajudes directes en forma de menjar o econòmicament inclús, suposo que també donareu alguna cosa, sinó també incidir en la formació, i això em dona peu a preguntar-te a tu, José Luis, no? Quin grau de no sé si dir quin grau de formació, sinó fins a quin punt és important la formació per a que la gent no passe per aquestes situacions. Això no sé si coincidireu o no, a aquestes altures ja no és garantia de res tindre una formació, perquè de fet només tenim que comprovar que hi ha milers de persones
de qualsevol població que se'n van fora a buscar-se el futur. Sí, bueno, en Espanya avui en dia l'única carrera que pots fer per quedar-te en Espanya és de camarero. Les demés totes tenen d'anar a l'estranger. Jo, el meu net, concretament, els meus nets estigues dient-los, ensenyeu-se l'inglès, perquè l'única solució que teniu és anar-se'n a l'estranger. Resulta que així tenim la gent més qualificada que pugui haver. I està anant mossent tot a fora. Però jo tornaré a incidir en el mateix. L'administració, i no parla de l'administració local, per suport, sinó de l'administració estatal, té uns esquemes en el qual, anem a veure, resulta que als pares es costa l'educació dels fills i a l'Estat li costa l'educació de l'universitari. I després resulta que aquest universitari se'n va a rendir els seus coneixements a l'estranger. En Suècia, fa molts anys, subvencionaven i bonificaven a tots els estudiants, però en la condició que 10 anys tenien que estar rendint en la nació. Així no, així es enviem a l'estranger. Clar, el tema de la qüestió és que, el que estem dient, si estem creant aquesta enorme barrera social, estem creant aquest abisme ahí enmig, per culpa de les polítiques liberals del govern, pues, la situació va ser molt complicada. Jo admire a totes aquestes persones, les admire sincerament per la labor que estan fent, perquè és una labor ímproba. Però anem a veure, el tema de la qüestió és que no tenia que ser això. Això no tenia que ser. No pot ser que un treballador treballant no plegui a final de mes. No pot ser que hi ha gent, el que estem dient, el tema de que els xiquets, anem a veure, si viuen en famílies desestructurades, el pare no fa feina, el pare es passa el dia en el bar, la mare fa el que pot, la dona, aquests xiquets, quina educació van a emprendre? I després, lo de la formació, el que estàs preguntant tu de la formació. La formació, antigament, la feien els empresaris, la patronal, la feien els sindicats i la feien. Van haver uns escàndalos del tema de la formació i ho han llevat. I ara no ho poden fer ningú. Entonces, sí que està bonificat, sí que es fa formació bonificada, però l'has de sol·licitar tu i és un poc complejo i complicat. Tu has de crear el teu curs, has de buscar el teu monitor, has de tindre un número concret d'alumnes i, claro, és complicat el tema de la formació. I ni siquiera el donen els mitjos suficients perquè tu estigues al corrent. Anem a veure, t'explique. Jo, per exemple, en l'any 87, que encara estava jo en actiu, vaig anar un mes al Mondragón a estudiar CAD-CAM, estudiar el dibuix, la programació per ordenador. Avui en dia, no, fas un cursillo d'estos i l'administració no t'aporta elements suficients. O sigui, és que ells aniran amb molta teoria, però si a una empresa no van a donar-los faena, perquè no tenen realment la formació que fa falta. M'entens? És una cosa més bé teòrica. Sí, l'empresari, per exemple, anem a fer un cursillo, vale. Però ni siquiera el monitor que fa el cursillo va tindre els elements suficients que li fan falta perquè aquestes persones puguen eixir en una capacitació suficient per estar treballant. El canvi de model, especialment en els Càritas, Creu Roja, no sé si des de les administracions també esteu plantejant-vos-ho, Aroa, no prestar les ajudes directes de les que parlàvem sense abans assegurar-te de que tal volta vas a planar-li un poc el terreny per al futur, no? Laboral, per a poder ingressar en el mercat laboral. Això us ho plantegeu de les administracions, ara ells ens comentaran què és el que tenen. A veure, evidentment, des de les administracions el que es planteja és que els recursos es tenen que donar, però tens que anar un poc més allà, ¿vale? Perquè està clar que nosaltres per llei, l'administració n'hi ha per llei, n'hi ha una llei de serveis generals, de serveis socials generals, i les prestacions estan contemplades, ¿vale? I ahí no podem entrar. Però també n'hi ha que buscar com a administració altres tipus de recursos. Per això parlava jo del tema del programa que ve d'ajudes d'Europa, però és mitjançant la conselleria, que a banda d'intentar donar ferramentes, també dona una formació, perquè nosaltres sí que pensem que la base de tot està en la educació. Entonces, aquestes persones tenen que conèixer aquestes ferramentes i aquesta formació per tal d'enfrontar-se a un mercat laboral. A vegades parlem de les famoses contraprestacions, no? De esto a cambio de... ¿vale? En les administracions possiblement és més complicat, no per res, sinó perquè n'hi ha una llei general
i ahí per llei és el que hi ha, però sí que intentar canviar aquest tipus de polítiques i anant cada volta per el que deia Matarredona, de dir tenim un riu, anem a ensenyar-los a pescar, no li donem el peix, doncs això és el que l'administració ha d'anar canviant i jo penso que ara estem en un bon moment i això és la política que almenys des de València es vol intentar fer i que nosaltres com a Ajuntament tindrem que assumir i tindrem que anar canviant, evidentment. És que aquesta tendència, jo recordo fa anys campanyes de grans ONGs a nivell mundial que dient això, no? Doneu uns fons perquè nosaltres puguem anar allí a ensenyar a la gent a fer això, que és al final el que voleu enllestir este any, no? Imagina, Juan. Efectivament. Creu Roig va començar ja en 2015, perquè les dades de creixement també venien de 2014, és a dir, 2015 va ser un any pitjor que el 14. Va començar un pla d'empleament. No? Sempre hem fet EBAES, que eren espaus de búsqueda o d'acompanyament a l'empleo, però, sin embargo, el que vam fer és un programa ja molt serio. És a dir, tenim en aquest moment una prospectora i tenim una psicòloga que, bueno, la prospectora el que es dedica és anar empresa per empresa. Per cert, en IBI hem trobat molta, molta, molta col·laboració en les comarques, perquè clar, el teixit, conforme dius tu, el teixit industrial d'IBI és molt més divers que el que tenim en Alcoi. No? Entonces, clar, la pregunta és molt senzilla, què necessita vostè? És a dir, nosaltres volem que emplee gent, què necessita? Pues necessita carretilleros, perfecte, pues anem a formar-li carretilleros i fem una formació un poc a la carta. No? Entonces, clar, s'encarreguem de buscar gent que pugui fer eixe curs. Això a les famílies i a l'administració no li costa res, per supost, si fa Creu Roja en els seus fons. I, bueno, pam, estem molt contents perquè en 2016 hem aconseguit 60 contrats. 60 contrats, per conforme estan les coses, és molt. Entonces, nosaltres atisbem que n'hi ha efectivament un poquet d'esperança, no? que la cosa va millorar, perquè el secret està en formar a la gent, però en formar perquè, per lo que l'empresa necessita. És a dir, vaig a dir, són 113 empreses les que ens han obert les portes i estan col·laborant en Creu Roja. O sigui, això és un èxit total. I per ahir és per on hem d'anar, evidentment sense deixar de donar menjar, no? perquè clar, és el que venim a lo de antes, els salaris són baixos i hi ha que ajudar que la gent pagui la llum o que tinga gas o que menge. Però si no treballem, o sea, tenim que tindre molt clar que els recursos de l'administració, els recursos de Càritas i de Creu Roja són finitos i quan s'acaben, s'han acabat. Al final hi ha que treballar, diguem o no, si no treballem no hi ha res a fer. És una aposta per part de Creu Roja en este cas, no sé si des de Càritas també us ho plantegeu, sé que ja dueu a terme diferents tallers, però és una tendència que teniu pensada dur més endavant d'eixa de la formació i sobretot de buscar col·laboració de l'empresariat que al final és el que va contractar a aquestes persones. Per això hem de conèixer, perquè nosaltres coneixem molta gent i ens pot dir, aquí m'has d'enviar, això és un problema. Entonces, nosaltres des del taller estem coneixent-los i quan enviem una persona l'ambient garantitza que després es venen i es diu, estoy muy contento con la persona que m'has mandat. Pues això és el que jo vull. Però jo no puc enviar, una volta van enviar una persona i m'ho va dir rana. Entonces van tratar de traure estos tallers i de conèixer a les persones a saber en quin àmbit estan, perquè animals a casa saben com estan, com va la família, són bones persones, si estan en exclusió o estan perquè l'home les pega. Tot això tenen que saber-ho per després, quan ofertem, saber a qui ofertem per ficar una persona en una casa o en una empresa. Perquè tant en una empresa com en una casa tens que ficar una persona responsable. I nosaltres ja portem anys treballant en això i està donant uns bons resultats. De moment és el que estem fent des de Càritas i amb pocs recursos, però nosaltres tenim el just de temps. Sí, com diria Mata, des de TV3 hem mostrat el nostre total i absolut suport i la nostra admiració més sincera per la tasca que dueu endavant. Ara, estem quedant-nos ja pràcticament sense temps, però no m'agradaria acabar esta tertúlia sense abans fer una espècie de conclusió de com veieu el futur. Algú compte, ha parlat Juan, de que no espereu aquests resultats en el cas d'Alcoi en el 2016, que espereu,
José Luis, per al 2010, que per a la evolució futura d'aquesta situació? Era un fons de crisi i està eixint-se molt, molt lentament. L'última reunió que vam tindre, sí, recorda que jo donava uns datos i diria que no hi ha que tirar coets perquè sí, està recuperant-se, però tampoc és per traure la banda de música al carrer, però si m'entens el que m'ho dit. És molt, una recuperació molt, molt lenta. Entonces, clar, el problema del futur, del 2018, per exemple, doncs jo el veig més o menys. Poquiu menos, si vols tu, un poquiu, però un poquiu, un poquiu menos. No va a ser la situació molt millor. Damunt d'això, les polítiques que venen d'Europa, que s'accepten en els tancats en Espanya, pues l'únic que porten és més precarietat. Així, l'únic que parla Europa és de més retallades. Més retallades porten més crisis, porten més gent en necessitat. Jo voleu que vos diga, jo no ho entenc, jo no sóc economista, no és la meva carrera, no és economista, però evidentment, si tu el carregues al consumidor potencial, com vas a reactivar la indústria? Anem a veure, és que això és un contrasentit. O sigui, anem a precaritzar més la cosa i volem que se reactivi l'economia. Com? Expliqueu-me perquè jo no ho entenc. Per això dic jo que jo el futur no el veig un poquiu millor, val? Un poquiu, però un poquiu, un poquiu, molt xicotiu. Però va. Bueno, pues la veritat és que és un propòsit important, però a mi sí que m'agradaria que la nostra ciutat pues avançara en treball, avançara en societat. Al fi i al cap, si s'avança una cosa, s'avança en l'altra. I ojalà, no?, puguem estar així l'any que ve i dir que aquestes dades han millorat i que, bueno, que està clar que com a administració estàvem ahí, les entitats estan ahí, però no en aquest volum de gent tan important que tenim i que aquests datos macro pues que es traduïsquen també en datos favorables en la micro i que avancem com a societat. Ojalà, no és un propòsit del 2017, però bueno, sóc conscient de que costarà eixir d'esta. En qualsevol cas, convidats esteu per a tornar a repassar-ho l'any que ve i ojalà amb millors dades. Juan, la teva conclusió, quines expectatives? Bueno, conforme diem, com hem presentat la memòria, som una miqueta optimistes. En el que portem de 2017 ha baixat el nombre d'atencions que estem fent i hi ha una dada que és molt, molt bo. És a dir, dins d'aquest programa d'empleo, nosaltres fem tallers també, sí, sí, i ja comença a vindre gent que ens diu, mireu, no puc anar al taller perquè he trobat una feina. Això ocorre en la gent jove. És a dir, que sí que n'hi ha un repuntet en la gent jove. Clar, el problema continua sent la banda entre els 40, 50... Ahí ho tenim complicat, que jo crec que és la bolsa de cronicitat, que, bueno, que anirà acabant-se per el temps, però que hem d'estar ahí. Però bueno, en quant a la gent jove sí que som un poquet més optimistes. Paqui, dinos la teva conclusió. Jo penso que també hi ha un poquet, però molt poquet. Però bueno, si continuem en esta línia, jo estic molt contenta perquè van cessar unes dones d'estar tot l'any en el taller, van encontrar feina, va posar 5 persones i en 2 mesos les vaig encontrar feina a 6 persones, pues jo, és el principal. Sabem que els sueldos no són alts, que no apreguen, que hem d'ajudar-los a menjar, però ja no les ajudes en rebut ni en altres coses. I nosaltres, per almenys, i venen i es diuen, tengo un trabajo y no he venido este mes porque he tenido trabajo. Pues eso también es una satisfacción personal. Bueno. Porque las personas si pueden no vienen, porque anar a demanar es muy doloroso. Y posate, yo a veces em poso en el puesto de personas y digo, y personas que antes eran muy emigrantes, pero ahora en tenemos del pobre. O sea, mucha gente española, porque antes n'hi havia molt emigrant, pero ahora tenemos de todo. Casi, casi más de españoles que de fuera. Entonces yo pensé que estem un poco mejor, però que encara ens falta un poquet. I no dependre tant del sol, del jubilat, que els fills estan passant d'ahir i les persones tenen que vindre jubilats, que cobren 400 o 500 euros, a demanar-nos el menjar pel seu fill perquè li dona vergonya. Que això també és un cas un poquet. Però, bueno, si ens posarem a analitzar casos, ens trobarem situacions que tal volta... Situacions que a voltes aplegues la casa i dius, senyor, com pot ser això? Com no n'hi ha treball per tots, que
demonios tu mateix, saps? A part de que ens pegarem un clar i ras de 6 hores, per exemple. Sí, sí, no és descartable. Ojalà puguem viure de 6 hores, tindrem pa tots. Sí. En 6 hores que puguem menjar tots, ojalà. Molt bé. Paqui Verdú, Juan Miguel Cortés, Aro Amira i José Luis Matarredona, moltes gràcies als quatre per haver estat en aquesta nova edició de Clar i Ras explicant-nos un poquet quina és la situació social de les nostres comarques, que és el que ens interessava. I com sabeu, esteu convidats el proper any a veure si hem millorat la situació. Sí. Moltes gràcies als quatre. Gràcies. Vostès no es menegen encara, perquè encara tenim, com saben, una entrevista per a acabar este Clar i Ras. Parlem d'un dels temes d'actualitat en els barris d'Alcoi. Ja veuran, no se'n vagin fins ara.